són alguns dels dibuixos que des d'aquest dijous han quedat reflectits al mur exterior de l'edifici de Centre Vallès. Els alumnes i professors han col·laborat en la creació d'un mural, i és que es tracta d'una de les activitats programades per a celebrar que fa 10 anys diverses entitats destinades a l'ensenyament postobligatori es van unir per formar el centre. Institucions com l'Escola Oficial d'Idiomes i Serveis de l'Ajuntament com la Formació Professional es van adherir al Centre de Formació d'Adults, unes entitats que ara juntes ofereixen diversos estudis per a majors d'edat. Nosaltres en el centre d'adults tenim alumnes, evidentment, majors d'edat, però des de 18 anys fins a 60. És a dir, hi ha gent que només ve a fer anglès, hi ha gent que fa informàtica i hi ha gent que es treu el graduat escolar i, clar, hi ha alumnes de 20 anys o hi ha alumnes de 50. Joves i adults tots troben en el centre una oportunitat per aprendre a través de diferents cursos. Jo he vingut a fer anglès, era una assignatura pendent de tota la meva vida, sóc una patata perquè costa molt. Vaig començar fent català 3 i el català 3 ara he passat a l'anglès 1, informàtica. La finalitat de Centre Vallès, que es defineix com un espai de creixement personal, és cohesionar els diferents estils de vida de l'alumnat. A través d'iniciatives com aquesta, els alumnes i professors mostren el bon ambient que hi ha. És molt agradable, els professors són molt agradables també, t'ajuden en tot el que poden i més. O sigui, és una relació quasi bé personal. Centre Vallès continuarà de celebració al llarg de tot l'any. A més de la pintada del mural, s'han preparat diverses activitats. La propera serà un concert amb l'Escola Municipal de Música de la ciutat el mes de juny.